I aquestes que veus són imatges que ens arriben d'Extremadura. Hi ha hagut tensió entre la policia i els manifestants a la concentració de milers d'agricultors i ramaders de la ciutat de Don Benito. Reclama millores als preus del sector del camp i critiquen els elevats costos de producció. S'han fet càrregues policials i alguns dels manifestants han resultat ferits lleus. Segons apunten alguns mitjans, la policia ha disparat bales de goma i els manifestants objectes i ous. La convocatòria de manifestació ha coincidit amb la inauguració de la Fira Agroexpo 2020, la major fira agrícola de la comunitat.